Soc el Pau. Benvinguts al meu primer vídeo. Avui jo voldria fer-vos un vídeo. És el meu primer vídeo. I va de fer una plantilla amb les cartes Adrenaline. I com avui és el meu primer vídeo, us voldria comentar que tenim que agafar 3 cartes davanters i el que ens agrada més, doncs l'agafem i el posem a la nostra alineació. Vale? Es tracta d'això. Doncs començarem amb els entrenadors. Ens ha tocat Ernesto Valverde de l'Athletic Club, Diego Pablo Simeone de l'Atlètic de Madrid i Luis Enrique del Barça. Jo agafaria el Luis Enrique. Seguirem amb els porters. Ens han tocat Oblak de l'Atlètic de Madrid, Ter Stegen, carta porterazo del Barça, i Rulli, carta porterazo de la Real Societat. Jo em quedaria amb el Ter Stegen. I seguim amb els defenses. Tenim a Varane, carta supercrac del Madrid. Aquí tenim la força 4 del Barça amb Dani Alves, Piqué, Jordi Alba i Mascherano. I aquí tenim Piqué, carta supercrac del Barça. Jo em quedo amb Piqué supercrac. Vale, seguim amb els altres defenses. Aquí ens ha tocat Jordi Alba, supercrac, Marcelo, carta supercrac del Madrid, Jordi Alba, carta supercrac del Barça i Orban, nou fitxatge del Levante. Jo em quedo amb Jordi Alba. Quina és l'esquerra? Aquesta. Vale, allà, posa'm allà. No. Vinga, ara anem amb els altres defenses. Què seran? Mascherano, carta ídolo, Óscar Duarte, carta nou fitxatge... No, espera't. Óscar Duarte, nuevo fichaje de l'Espanyol. Mascherano, carta ídolo del Barça. I Ricardo Costa, nou fitxatge del Granada. Doncs jo em quedo amb Mascherano. Ara anem amb els laterals drets. Falta un. Doncs seguim amb Facio del Sevilla, nou fitxatge. Crespo del Rayo Vallecano, nou fitxatge. I Juanfran, carta ídolo de l'Atlètic de Madrid. Jo em quedo amb Juanfran. Ara seguim amb els migcampistes. Primer tenim Isco, Premio Moro, Gareth Bale, Balón de Oro i Rakitic i Busquets, duos imparables. Jo em quedaria amb Bale, Balón de Oro. Anem amb els migcampistes esquerres. Tenim Coque, edició limitada. Modric, edició limitada.
Coque edició limitada de l'Atlètic de Madrid, Modric edició limitada del Madrid i Iniesta Premium Oro del Barça. Jo em quedo amb Iniesta Premium Oro. Seguim amb els migcampistes centrals. Aquí tenim a Sergi Roberto, Oliver, carta diamante, Dani Ceballos, carta diamante del Betis i Sergi Roberto, carta diamante del Barça. Jo em quedo amb Sergi Roberto diamante. Seguim amb els davanters. Tenim Neymar i Messi, duo imparable, Lucas Pérez, supercrack, i Luis Suárez, Balón de Oro. Jo em quedo amb Luis Suárez, Balón de Oro. Per al vídeo. Seguim amb la carta invencible, amb Godin de l'Atlètic de Madrid, Ronaldo del Madrid, Keylor Navas del Madrid, Busquets del Barça, James del Madrid i Lionel Messi del Barça. Tenim carta supercrack de la Reial Societat, Llorente, carta supercrack del Sevilla. Jo em quedo amb la carta invencible. Seguim amb els tres últims davanters. Neymar i Messi, duo imparable, Fernando Torres, carta supercrack de l'Atlètic de Madrid i Nolito, supercrack del Celta de Vigo. Jo em quedo amb Messi i Neymar, duo imparable. I així veieu, així s'acaba el vídeo. Avui s'ha acabat el meu primer vídeo que he fet. Adeu. I al final del vídeo, quan veieu el vídeo, deixeu els comentaris d'aquest vídeo. Adeu.